És dimecres i els dimecres de Canal Taronja tenim tertúlia d'alcaldes, tot i que vinguem de festa els de Manresa, d'altres punts no. Saludem a l'alcalde municipal de Montserrat, Joan Miquel, benvingut. Bona tarda. Alcalde d'Aguilar de Segarra, el senyor Valentí Riera, l'alcalde de Navàs, Jaume Casals, Bona tarda. Bona esperant tarda. l'alcalde de Callús, Joan Badia, que ens ha promès que vindrà, deu estar a punt de caure. Comentàvem ara que és època de pressupostos, a Municipal de Montserrat demà hi ha l'aprovació. Bueno, demà hi ha la presentació. La Esperem que hi presentació. hagi No hi ha l'aprovació. suport suficient o què? Bueno, No s'ha nosaltres pactat. governem en minoria, després de que l'any passat vam tindre l'experiència, podríem dir, necessària de que ens els tombessin la primera proposta de pressupost. Però no se'n parla abans, no es pacta. Sí, no, no, hem parlat, el que passa que no hem arribat a... Ara, cap Com al mal. l'any passat, I no val la no... pena ajornar el ple No, no, no és que per una incertesa. entenem o volem entendre doncs que Donaran no estan suport. en contra, perquè al final des del desembre tenen una primera proposta, des del 23 de desembre tenen una primera proposta de pressupost a l'ordinari, les inversions no. Hem tingut un suggeriment que s'ha incorporat en aquests pressupostos, que són uns cursets de formació, uns cursets de català i altres d'alfabetització, bàsicament a immigrants, que era una proposta que feien, que nosaltres també compartíem, i la setmana passada vam tenir una reunió preple i en principi no van dir ni que sí ni que no, vam estar parlant i en el que volíem entendre doncs Que serà que sí. que serà que sí o que serà una extensió que ja ens Ja és val, no? Ja suficient, ens ja és val, no? suficient. Sí que és cert que els hem parlat, i més des de l'experiència de l'any passat, que els vam tombar perquè no vam entrar, bueno, per no dialogar suficient i vam allargar-los, vam incorporar coses que demanaven els tres grups que tenim allà i al final vam arribar a un consens, que aquesta és la voluntat. I Aguilar de Segarra els tenim aprovats ja? Bueno, els tenim ja A punt. bé, a punt, a punt, a punt. I és amb més o menys inversions en relació a l'any passat? Menys. Una mica menys, per Una mica què? menys. Bueno, perquè, Per falta doncs, d'ingressos. sí, exacte, Si es posa la balança, sí. no? Cada vegada, Si no n'entren, no en poden cada sortir. vegada, doncs, d'ingressos n'entren menys. Vull dir que això és evident. A salvo de que comencis a pujar impostos. Ja. I això es mantenen, els impostos es mantenen o...? De moment, sí, de moment anem mantenint. Saludem l'alcalde de Callús, que s'acaba Bona tarda. d'incorporar. Què Què tal? tal, Parleu senyor de Joan pressupostos? Badia? Parlàvem de pressupostos arran de que aquests dies uns els aproven, l'Ajuntament de Navàs va aprovar fa pocs dies, i a No, Callús... a Callús els tenim, vaja, com està manat, perquè esteu tots fora de la llei. S'han d'aprovar entre l'octubre i el novembre, no, Miquel? Ai, Joan Miquel, no em matabalis a mi. S'han d'aprovar entre l'octubre i el novembre i en un altre ple, en un altre programa d'aquests, jo més vaig dir que Ah, això sí, és hauria de ser veritat. obligatori, si no destituir els ajuntaments. Jo crec que no es pot començar l'any sense els pressupostos, és que si no en tenim a parar. No és normal, és a dir, No la tothom ho meitat... té tan fàcil com l'alcalde de Bueno, ja ho Callús. sé, som 5 i Ah, 4, s'ha de però tenir en compte. aquí està la gràcia de la política, no? Bueno, a veure, tu tens majoria, tu també. I tu també. Jo no, Va. No. Estic en minoria, eh? Sí? Ah, bé, Governant pensava que en tenies prou minoria. majoria per fer-ho. No, no, nosaltres els vam aprovar el mes de novembre, l'octubre vam aprovar les ordenances fiscals i el novembre vam aprovar els pressupostos. Pugen tot el que podem pujar, que és un 2,1, 2,2, segons el topall aquell del senyor Montoro, i nosaltres, a diferència del Valentí, cada any ingressem més diners. Que Sí. aplicats, Avui ha tret el Joan, ens ha tret la vena d'en professor que té, alçat aquí la vista, diu, no compliu el que s'ha de fer, feu les És lliçons. que jo Potser ja poden pensava que aprovar aprovava abans. els pressupostos del 2018. Pensava, mira, com a Amèrica, que l'aproven, els aproven molt bé, dic, mira, ja anem com els americans, vinga. Home, No, en ja veig Kevin que vol no. anar com els americans, Ja no? veig que no, ja veig Però que el no. O Jaume si hi ha també és ajuntaments que professor i es s'aproven al pot... juny, jo no ho entenc, mitjans sense funcionar, el de Balsareny, em sembla que l'any passat ho va aprovar al juny. Dic, però com poden funcionar? Però sí, ja ho sé que es pot funcionar, però a mi em sembla anòmal. Aquí som testimonis de que Balsareny va entrar perquè l'alcalde es va dir fins que aprovi el pressupost no vinc i encara no ha No ha vingut. vingut. Sí, va aprovar, però és que llavors se li va lligar una cosa amb l'altra i la qüestió és que encara l'estem esperant. Esperem que ens acompanyi algun dia, a més de veure'ns per la festa dels Si em permets, traginers. t'explicaré una mica el per què, que no sou tot, eh? És una mica el per què, no? A vegades, com que en els pressupostos ho sabem tots, que els interventors també
intervenen molt, eh? Sí. I diuen la seva, no? Eh? Fan aquests informes que si no, no pots inventar masses coses. Eh? I llavors, doncs, en el meu cas, doncs, volem assegurar al màxim el, com acabem l'any, no? Una mica per ser bastant fidels a, bàsicament en el tema ingressos, no? Perquè bàsicament sempre el fas, menys a casa el fem des de l'ingrés, anem a la despesa, però, no? Però... Ja, Miquel, jo tampoc no sabia quins ingressos tindria, però vaig demanar a l'organisme de gestió de tributs, es diu així, no? De la Diputació, que em digués dels dos o tres impostos principals, l'IBI, no sé què, no sé què, què preveien ells que ingressaria, i en base a això vaig fer els pressupostos. I normalment aquest organisme afina molt. Sí. És veritat, és a dir, per fer els pressupostos has de tenir informació. I també és veritat això que dius de la intervenció, que s'ha de ser sobre, perquè és que si no, no te n'adones i no faries res. Vale. Molt bé, anem als pressupostos de Navàs, també aprovats fa poc, sense cap problema, ja no s'ha de discutir massa amb l'oposició. No? Bueno, s'ha de discutir igualment, si puguin entrar en raó o no, se s'ha d'explicar també i si hi ha algun suggeriment bo, doncs també s'ha de tenir en compte. Es van abstenir o...? Es van abstenir, van votar en contra. No recordo la veritat. En aquest cas, tant era. Sí, en aquest cas tant era, perquè s'aprovava per majoria, però... Un pressupost de 6 milions i mig. Déu-n'hi-do, no? Fa petxoc, això, eh? Sí, sí. No, el triple, d'allòs. No arribem a dos. I el més significatiu és que bé, que entre els punts bàsics hi ha el manteniment dels serveis, reducció del deute, però hi ha la vessant d'inversions que creix força i es situa al voltant dels 600.000 euros, no? Què es farà amb 600.000 euros? Es fan diverses actuacions. O sigui, l'any passat ja ens gastàvem, representa a nivell de paper, que ho aguanta tot, diuen, gastàvem uns 500.000 euros en inversions, però era real perquè 225.000 pertanyien a una part de la sentència de l'Institut Escola Sant Jordi que estem pagant i que aníem pagant. Ara, com que això ha passat a ser un crèdit, doncs passa a comptabilitzar un altre capítol. I ara realment aquests 600.000 són d'inversions netes, no? Bàsicament destacable que hi ha, doncs, la rehabilitació de l'espai de l'escorxador, que es farà durant dos anys, entre el 2017 i el 2018. En què es convertirà l'espai? L'escorxador, un espai, un centre d'interpretació enoturístic. O sigui, estem treballant molt el tema de la vinya i el vi. Primer de tot, hi ha una voluntat claríssima de recuperar patrimoni en un poble que ens diem poble jove i molt capaç, però estem perdent molta cosa que ens havia donat entitat i antiguitat. Doncs amb els 120 anys que té història el nucli estricte de Navàs, anem a recuperar això, sobretot. I per l'altre, doncs, anem a crear un nou espai de potenciació i d'atractiu turístic i dinamització econòmica del territori. I és el que anem a buscar aquí. Aquest espai, una sala... una barreja d'elements en els quals doncs, vol transmetre els coneixements de la vinya i el vi. No? Estem recuperant moltíssim a nivell de poble, hi ha moltes noves generacions que s'hi estan apuntant, hi ha moltes velles generacions que s'han mantingut al peu del canó i també transmeten els coneixements i intentar doncs, casar aquestes dues generacions. I creiem que el projecte és bastant interessant, va vinculat doncs, en part a la subvenció que podem destinar de la Diputació, de les meses de concertació, i en part també doncs, hem acollit com gran part dels pobles de la comarca doncs, el FEDER, que treballava al Consell Comarcal, subvencions de la Unió Europea pel tema del turisme. I entre aquesta també hi entra doncs, la museïtzació de la Pallissa de Castelladral, un espai que vam recuperar i ara volem doncs, millorar en l'interior amb la voluntat de fer un centre d'interpretació del cicle lunar. Després hi ha altres, una altra emoció important també doncs, és la compra d'un camió d'escombraries, perquè hi ha la voluntat doncs, de, al mes d'octubre, si no ens fallen els càlculs i els estudis que ens han de fer Diputació per la municipalització del servei, doncs en principi la voluntat és a l'octubre passar a fer aquest servei doncs, mitjançant gestió directa des de l'Ajuntament. Si resulta més la gestió directa, per què molts ajuntaments ho tenen concertat amb empreses alienes? Que depèn del volum o de què depèn? Bueno, nosaltres ho tenim encomanat a la Mancomunitat Intermunicipal del Cardener, que és una manera, diguem, de municipalitzar-ho. Sí, i a més fent un servei de diversos pobles i per tant traient el màxim de rendiment i n'estem molt contents en aquest sentit. Jo crec que és una alternativa també. És una mica la funció que fa, per exemple, Aigües de Manresa amb el servei d'aigües, que és una entitat, diguem, un ens públic, però amb gestió, diguem, més eficient. I per tant, jo crec que és una mica aquesta la via, efectivament, la pregunta està bé que la facis. No sí, sempre, no sempre els serveis... Però, clar, desconec quins avantatges, quins inconvenients no, té. No, pot ser que no tinguis l'Ajuntament preparat per segons quins temes, no tens l'Ajuntament, no tens el personal per fer-ne el seguiment, i etc. I llavors de vegades és millor externalitzar, d'altres vegades segurament que no. S'ha de veure en cada cas. Una de les parts bones de tot aquest procés és que, o sigui, arran de la crisi econòmica, què han fet molts ajuntaments? S'han anat repensant, i amb això s'ha anat veient amb ajuntaments petits i amb ajuntaments molt grans, entre tot tipus, de que
que hi havia un seguit de serveis que s'estaven realitzant i que hi havia doncs, un seguit d'empreses que estaven guanyant més del compte i que si es gestionaven directament hi havia un estalvi doncs, de cara al municipi, de cara al pressupost. I quan és el cas com el nostre, doncs, que vas a afinar el pressupost doncs, a l'euro perquè vas molt ajustat pels deutes que ens van deixar els anteriors governs, doncs bàsicament vas a buscar invertir per generar un estalvi a nivell de poble. Està passant a moltíssims llocs, està veient doncs, que hi ha moltíssimes ciutats que s'han denunciat doncs, contractes d'empreses doncs, com Fomento de Construcciones i Contratas, per exemple, en la qual s'està doncs, dient doncs, que s'han cobrat serveis que no s'han realitzat i per xifres importants, no? I potser aquí també a vegades comença doncs, la corrupció, no? En casos d'aquests que s'atorgaven doncs, a determinades empreses i que s'anaven inflant pressupostos i ara doncs per sort doncs, estem fixant una miqueta més i es veu que el servei gestionat directament sense que ningú hi tingui un benefici automàticament fa doncs, que sigui més clar, és que a primera vista salta que és això, no? Que si una empresa fa un servei però ho fa per treure un benefici, doncs aquest benefici que en treu quedaria al municipi si ho gestionés igual de bé una empresa municipalitzada. Sí, però no? jo crec que amb això no es poden fixar principis, és a dir, no hi ha casos ni regles universals, és a dir, que hi ha determinats casos en què la gestió externalitzada estalvia a l'Ajuntament tota una sèrie de, diguem, de costos, de vegades de personal, i que ben controlada la gestió externa, la gestió, diguem-ho així, com en forma de concessió o en forma d'una altra, pot reportar, és a dir, costa menys a l'Ajuntament que no pas si ho fa directament l'Ajuntament. Per tant, jo entenc que hi ha cap s'ha d'estudiar cas per cas. Sí, cas per cas, i sobretot també és veritat potser que hem de tenir en compte el que són serveis bàsics, perquè els serveis bàsics no poden fallar i no s'hi pot especular. I per tant, i en aquest sentit, penso que cada cas ens l'hem de mirar molt acuradament i veure doncs, quin benefici, quin benefici en reporta i quin no. I després hi ha això que deia jo del, diguem, no direm que és mixta, però el consorci, la mancomunació, com vulguem dir-ne, entre diferents ajuntaments. Compartir, és un servei compartir per que llavors en treus molt de rendiment. Esclar, un camió, potser sí que anaves un camió per les escombraries que el necessiten, però Callús ens en sobraria. Amb un camió no el tindríem actiu tot el temps. I en canvi necessitem que algú amb camió faci aquest servei, no? Sí. És a dir, si nosaltres ens compréssim un camió i ens ho féssim tots nosaltres sols, la major part del temps aquest camió estaria inactiu. Bueno, no podria utilitzar el temps. Per tant, en el nostre cas, vaja, ens va, la mancomunitat ens va, com ell ha dit, si no, no sé com hauríem de fer-ho, però probablement hauríem d'externalitzar-ho. No, per això hi ha casos de serveis que al municipi petit sí que li costa més assumir-ho. És per això que des de la CUP vam fer la proposta d'estudiar el tema de els serveis funeraris. Per exemple. Com està? Està la Diputació ara, amb estudi? Jo no sé, que us expliquin no, des del Consell Comarcal o la gent que de cas, perquè allà no hi vaig anar jo, i de fet sóc una veu de les 29 que hi ha allà, i m'agradaria que m'expliquin com està, perquè no sé si... No, ja es va constituir una comissió, i aquesta comissió ha començat a treballar, ha mirat diferents propostes, i suposo que un dia o altre faran el debat i ens diran una mica... Però l'última informació que tenia és que estava a mans de la Diputació, no? No. O l'estudi ho es havia encarregat La Diputació pot aportar, em sembla, alguns elements de reflexió, d'ajuda i de comparació, però em sembla que bàsicament això es fa des del... No, la decisió final, evidentment, sí, que és d'aquí. Sí, però hi ha una comissió específica del Consell Comarcal, formada per alcaldes o per persones de diferents partits, per estudiar-ho en profunditat, i que un dels elements que agafaran serà un estudi de la Diputació també, però no és allò de dir que la Diputació ens ho estudia i després ens ho mirarem, eh? No. A mi em dona la impressió que passarà el mateix que amb el que dèiem dels camions, que alguns municipis els resultarà compte tenir-los pel seu propi tanatori municipalitzat i d'altres que no. Sí, clar, però aquí és quan es tracta de dir anem a fer això, no? Anem a aprofitar la supramunicipalitat, o sigui, ajuntar-te, mancomunar-te amb diversos municipis per poder oferir un servei correctament. O sigui, potser Callús sol no pot tenir el servei d'escombraries, però si s'ajunta doncs, amb Sant Joan, amb Súria, doncs segurament també hi són. Nosaltres estem mirant això amb altres temes perquè també tenim un municipi molt extens i algunes coses que estem fent a Palau de Torroella doncs, que estem estudiant doncs, que es facin des de Súria, perquè no té lògica. El cost de sortida d'un camí d'escombraries de Navàs cap a Palau de Torroella és molt més car que no pas que et surti de Súria cap a Palau, fent les mateixes coses d'aquestes. No? O sigui, hem de començar a racionalitzar aquestes coses, ja que el mapa a vegades no és prou racional. Doncs... I el dia que el servei sigui propi? També resultarà, encara resultarà encarregat... No, la voluntat és que el servei sigui propi, el nostre, el que estem estudiant és que el servei sigui propi fins a Castelladral. La voluntat és que Palau de Torroella, parlar amb l'Ajuntament de Súria, bueno, s'ha tímides converses, però la voluntat és, segurament, sembla que arribem a un acord, quan no quedem quadrant, i és que ells gestionin aquell tram.
que facin recollides allà, que són 5 quilòmetres allà, des del nucli del municipi són 18 o 20 segons per la carretera que vagis. I... És que aquest cas és un cas especial, no? Perquè sí, sí. Un municipi molt dividit. És un territori que va de riu a riu, que diguéssim, sí, sí. I això és anòmal. És anòmal. Per tant, la solució també ha de ser específica, sí, sí, sí. I especial per aquest cas. És que una mica el que deia el Joan, no? No tothom és igual, ni tothom té les mateixes característiques, no? Nosaltres teníem que treure el concurs en Escombraries la legislatura passada, al començament, i vam tindre contactes en Castellbell, i aviam per intentar, si no mancomunar directament, si treure paral·lelament el concurs, perquè sigués més atractiu per les empreses, no? Perquè el que deia, no? En el tema, jo et puc ficar l'exemple, a Monistrol tenim recollida 4 dies a la setmana i són 3 hores de camión, m'entens? Si tens que tindre un camión per 12 hores, 15 hores setmanal, ja dic, és una mica allò, es té que analitzar i no el que és bo per un és bo per tots. Sempre que es fan les coses conjuntes o es treu... La idea era aquesta, no? Estaven lligats una mica, però la idea era treure una mica... perquè si no en cas t'has de fer una mancomunitat, però sí que intentar fer un concurs paral·lel que sigués atractiu per l'empresa, no? que vull dir, veigués els beneficis de fer el servei. Però comparant Monistrol amb Castellbell, la distància més llarga a Monistrol, si exceptuem Montserrat, que deixem a banda, i que a més es fan els serveis... És això, tenen servei propi a Montserrat? El dona el patronat de la muntanya. Ah. El patronat és el que dona els serveis el que és el recinte del monestir. No depèn de l'Ajuntament. No, però vull dir, comparativament a la distància més llarga a Monistrol des de la colònia Gomis al llindar de Castellbell són 4 quilòmetres. Castellbell té, sí, té 7 o 8 nuclis, vull dir, i algun el té a 10 o 12 quilòmetres, una mica com us passa a vosaltres. Doncs comparativament també es fa difícil. Vam intentar fer algun acostament també en el tema. No tenim policia, però sí els vigilants per... Però a vegades això t'impedeix doncs, per ser equitatius, no? En igualar condicions, no? No és el mateix. En el cas dels vigilants, nosaltres en tenim 4 per aquest municipi, que més o menys en una distància, ja siguin generosos, de 5 quilòmetres ho tens resolt, i en un únic nucli en petits, petites puntes, a un municipi que no sé si té 9 o 10 nuclis, és que estigui bé, perquè té des de Sant Cristòfol, els 3 principals i tot allò. Aquest dia l'alcaldessa parlava de 14 o... Pot ser. Entre urbanitzacions de Montserrat. Sí, perquè té cap allà dalt, anant a Rellinars, té la Riereta, encara té 3 o 4 nuclis d'urbanitzacions, Sant Cristòfol, Marganell, els 5 barris purs d'allà, Baume, Borràs, Borés, Vilar, Baix Vilar... El Vilar no ja pot ser que... Sí, Déu-n'hi-do, té molta extensió en població a cada banda, no? Per això jo sempre fico el mateix, que en el tema de les poblacions, en el nombre d'habitants no sempre és una dada, sí, una dada fiable, única. Perquè hi ha 2 condicionants, un és el terme i l'altre és els impostos, els ingressos que tens, no? I això diferència molt un municipi de l'altre, O sigui, amb els mateixos habitants pot tenir més o menys ingressos, depèn del tipus de propietats que hi ha, no? I de les empreses que hi hagi. I pots pagar més per algunes coses. Nosaltres les escombraries ens surten més cares, també. Per la distància que tenim respecte a Manresa, això ens penalitza, entre altres elements. I fa que... Sí, en quasi bé les que les tenim més cares de la comarca, però això també fa que estem estudiant repenteixant-nos el model de recollida, perquè... Model porta a porta. Com està els diferents municipis? Home, nosaltres no l'hem... No l'hem fet perquè és molt difícil fer el porta a porta. També, si parlem de termes disseminats, el vostre encara és més disseminat. Una casa aquí, una casa allà. Has de pensar que el nostre terme té 44 quilòmetres quadrats. I en 44 quilòmetres quadrats hi viuen 250 persones. Repartides doncs, amb 100 i pico de cases o 150 cases. Perquè en nuclis no en tenim. I escolta, o sigui, el que estàveu parlant aquí, allà sí que ens surt car fer la recollida aquesta. Sí, allà, ho feu amb la solució la vam trobar fent una mancomunitat entre municipis més o menys de la mateixa grandària, i formem doncs Sant Mateu, tots bons, tots disseminats i importants. Fonollosa, que és el més poblat,
Reis d'Ell, Castellfollit i Aguilar. Hi deu haver un camió les 24 hores del dia voltant per tants. Dos camions. Clar, voltant amb tants nuclis, amb tants punts disseminats. Això que no fem moltes recollides, no? Les necessàries i punt. Però... de fer molts quilòmetres, eh? Ja, el porta a porta Monistrol, com el tenim? S'ha intentat, o està en perspectiva? No, ho hem fet la valoració i primera que has d'estar molt convençut i has de tindre unes condicions també, vull dir, nosaltres estem en una vall i en la qual dificulta també una mica tot plegat, eh? Perquè inclús quan vam fer l'orgànica la recollida del consorci, doncs el camió va prendre mides per poder passar pels carrers de Monistrol i a vegades és molt beneficiosa per la recollida selectiva, no? Es fa molta recollida selectiva, però ja et dic, has d'estar molt convençut i tindre també el tema de les escombraries és un tema que també va una mica per classe econòmica, eh? No vol dir que els que siguin de classe baixa no reciclin. Jo sempre faig els grans recicladors al meu poble, els grans recicladors són la gent gran, no? Perquè venen d'una cultura de reciclar i d'aprofitar-ho tot, i aquests són els... I llavors estem treballant bàsicament en la canalla, no? Justament els que pugen amb l'època, amb l'era de la sensibilització sobre el tema, no? Perquè estem els del mig que uns ho creiem o no ens ho creiem, eh? Vull dir... I tristament hi ha més gent que no s'ho creu, que no s'ho creu. Això que diu el Joan Miquel és cert, és a dir, els grans recicladors d'Europa són els del nord, que són els més rics. Mm-hmm. O sigui, això, el reciclatge va per classe social, no estic convençut, però va al revés del que ens pensem, és a dir, sí. La gent pobra són els que menys reciclen, i s'ha greu dir-ho, eh? Perquè potser és una qüestió cultural, una qüestió de mentalitat, una qüestió d'aprenentatge, una qüestió de model, del que vulguem. Però clar, quan veus que Alemanya, que Dinamarca, que Suècia, que Noruega, tots aquests països són els grans recicladors i que donen exemple, i en canvi, doncs, més cap al sud, al contrari, et fa pensar tot això, no? Nosaltres ara hem fet un canvi d'espai dels contenidors, com va fer Fonollosa l'estiu passat, ho hem fet just ara, eh? És a dir, vam fer la setmana passada l'altra, vam fer una xerrada, vam tenir molta gent, nosaltres la xerrada és la gent convençuda, eh? És a dir... Els que s'han de convèncer, no. Són els que no... Bueno, no sé si reciclar o no. I vam explicar que reduiríem, sobretot aquí el problema és que el contenidor, bueno, gris, o cadascú té com el té, o marró, el del rebuig, redueixi al màxim, i que, per tant, l'orgànica, el paper, el vidre i el plàstic, doncs, siguin els que s'omplin, que això és senyal de recollida selectiva, no? A Fonollosa, que ho va fer l'estiu, que va fer un canvi, que el pobre alcalde el van atonyinar bastant, a hores d'ara presenta un 19% més de recollida selectiva, eh? És a dir, l'Eloi Bernández va aguantar el Tepos, va treure contenidors de rebuig, va fer bateries completes, bueno, no sé, el sistema, i se n'ha sortit, o se n'està sortint, eh? Tot i que segur que hi ha veïns que el critiquen. Bé, nosaltres a Callús també vam fer aquesta proposta, l'hem començada, de moment no hi ha gaires protestes, però algunes sí, és a dir, jo l'endemà al matí a les 8 ja em trucava algú, deia, escolta, m'han pres els contenidors que jo tenia aquí davant, dic, si jo me'ls tens 10 metres més enllà o 20 metres més enllà, que tampoc no. Fixa't que els hi tens tots i ara quan vagis no hauràs d'anar pel plàstic en un lloc i per l'orgànic a l'altre, sinó que ho tens tot aquí. Ah, vale. Bueno, llavors, quan ho expliques, doncs la gent ho va entenent de mica en mica i esperem... Si aquesta fase va bé, potser ens plantejarem lo del porta a porta, que realment els pobles que ho han fet, com Sant Padó, així, se n'han sortit i tenen un nivell molt alt. També s'ha de dir que la Generalitat, em sembla, transposant una directiva europea, puja el preu de la tona de rebuig, de reciclatge, de no reciclatge, diguem, de la resta, molt alt, i que pagarem, no sé quan és, 50 euros per tona, bueno, és a dir, si ara el tenim a 15 o 20, no ho sé, ara no em recordo els números, a l'any 2020 això pujarà dues o tres vegades més del que el teníem fa un parell d'anys, eh? Per tant, hi ha una... Un motiu més. Hi ha una càrrega econòmica més forta, i per tant això ens forçarà a tots a prendre mesures d'aquest tipus i a veure si anem reduint, i aquesta és la clau, eh? I això jo estic convençut que és una qüestió de consciència, de mentalització, també de facilitar les coses des dels ajuntaments, i també de veure com entre tots ens en anem fent càrrec, però si no, és a dir,
la ciutadania no es pot sentir només l'única responsable de... perquè de vegades per portar una bossa de no sé què has de fer no sé quants... I la gent diu, bueno, escolta, poseu-me a prop de casa, però és clar, els contenidors, tothom els vol a prop de casa però ningú els vol davant, suposo que us hi heu trobat. Tothom els vol a prop, però ningú els vol davant de casa perquè fan pudors, és clar. Llavors, és d'aquelles coses que has d'anar parlant i anar negociant i anar convencent a la gent. És un tema complicat, no és fàcil. I per tant, això dius, bueno, feu porta a porta tots, bueno, no és tan fàcil com deia Joan Miquel. Nosaltres també tenim detectat, bueno, no diré que sigui una regla, però sí que hi ha persones del municipi veí, Sant Padó, que porten les escombraries a Callús, que ens porten les bosses al passar, amb el cotxe, o com sigui, o perquè... I quin benefici tenen? Que és per comoditat. Bueno, perquè així s'han de fer porta a porta i tot això. Porta a porta... S'estalvien les molèsties del porta a porta, saps? Recicles un element cada dia, eh? Vull dir, un dia toca orgànica, un altre dia toca... Has d'estar al cas. Sí, sí, vull dir, no et val, el peix l'has de menjar-te'l el dia que toca orgànica, perquè si no... Si no, no pots llençar. L'has de guardar i... Sí, no, però vull dir, una mica... Sí, sí. No sé si el fan el dijous. I has de detectar que hi ha gent que baixa i llavors entra un moment a Callús, ho deixa allà i se'n torna i venen de Sant Padó i dius, bueno, vale, vale. Hi ha algun ajuntament que hagi tingut el porta a porta i s'hagi fet enrere per alguna no, qüestió? No, sàpiga jo no. No, aquí a la comarca tenim... Però n'hi ha pocs, que és el... I a Navarcles, que estaven a punt de... Encara han de fer el pas, però en breu ho faran. A Navàs estan a punt de fer el pas o no? A Navàs sí, a Navàs en principi si no va bé a l'octubre, el mateix canvi de gestió... Amb el canvi... Fareu porta a porta. Farem porta a porta al mes d'octubre. Mateix canviar el model, comprem el camió, i la voluntat és passar a fer porta a porta. Ho estem estudiant des de fa temps, però també, clar, volíem... haver-hi el canvi de model, doncs també havíem d'esperar tenir els ingressos per poder comprar el camí i tot plegat, i és l'únic camí que veiem, perquè ara mateix estem reciclant, si estàvem 25%, encara no, 23, 25, no me'n recordo, era bastant poc. L'augment de la tona, si no vaig carregat, és de 55 pas 63, de la tona de rebuig, 8 euros, és moltíssim. Estàvem parlant del pressupost d'anar a 6,5 milions d'euros, que sembla que és molt, però si dius quant costa la recollida d'escombraries, quant costa el servei, són uns 435.000 euros, és molt, és molt. I clar, has de buscar, anar buscant fórmules per reduir l'impacte doncs, del cost de les escombraries per un cantó, i l'altre doncs, també per reduir l'impacte que hi ha doncs, a nivell del medi ambient. O sigui, ens ho podem fer molt millor. O sigui, a Sant Padó, Santa Maria d'Oló, Artés han superat el 80% doncs, amb el porta a porta. Hem d'anar cap aquí. Que costarà, que hi haurà gent que s'enfadarà... Que... Sí... Hi ha temes que són polèmics, que quan els toques la gent s'enfada. Quan mous un contenidor s'enfaden si no el tenen al davant, però també s'enfaden si el tenen al davant. Hi ha de tot. Però al mateix temps també és com... Em fa pensar en el tema del clavegram. Aquest any el pressupost doncs, destinem 100.000 euros a arreglar infraestructures de clavegram, i és d'aquelles obres que ningú marcaria com a prioritat. Exacte. Perquè és molesta. No es veuen, perquè estan a sota. No? Exacte, però hi ha un moment que... A més d'estar a sota, hi ha un moment que hauràs d'obrir i la gent haurà de veure com és allò i sentir les olors que fa allò. I això és molest, però hi ha de ser-hi, no? Hi ha temes d'aquests que són poc agradables, però s'han de tractar. En el cas de les escombraries, doncs, cal ser valents i fer canvis de models i fer el que estan fent a molts cantons d'Europa, del nord, i no tot del nord, a Itàlia ho estan fent a moltíssims llocs, però per què? Perquè hi ha una voluntat decidida amb alguns temes. L'Itàlia del nord, eh? Itàlia del nord, sí. L'Itàlia del sud, no. Les escombraries és un dels temes en què la màfia ja ha fotut més que xalada. Correcte. Hi ha llibres sobre com aquí, això. Com aquí, sí. Com aquí. Sí, sí. Que la màfia potser està més normalitzada i més vinculada al govern, però allà a Itàlia directament... perquè s'ha posat la màfia? Perquè és una cosa que dona moltíssims diners, moltíssims, perquè hi ha un residu que genera i s'especula. Sí, sí, s'especula moltíssim. I això és una de les batalles, doncs, batallar. A mi, com em va dir un responsable, que no diré el nom, de temes de gestió de residus de la Generalitat, em va dir, en les escombraries el que fa menys pudor són les escombraries. I amb això ja estava tot dit que és el que diu el Jaume. Amb les escombraries el tot que fa menys pudor... Tot el negoci que mou és més, sí, més pudent. Home, per això de tant en tant hi ha polèmiques sobre els abocadors. I ho deixem aquí. No? És que és això. Les polèmiques sobre els abocadors venen d'això, perquè hi ha negoci a fer. I jo crec que en aquest sentit estem de sort que a la comarca tenim el Consorci de Gestió de Residus del Bages, que és una empresa pública, diguem que depèn del Consell Comarcal i de l'Ajuntament de Manresa, i que bueno, fa bona gestió. Una altra cosa és que la distància d'alguns municipis i això encareix el servei, però jo crec, penso que podem estar relativament tranquils en aquest sentit. Una altra cosa és la concessió, qui ho fa, qui no fa, qui recull, qui no recull, però almenys
la gestió final, penso que sí. Sí, contents de la gestió del Consorci de Residus, però nosaltres ens augmenta 25.000 euros aquest any la previsió de despesa. Dius, anem a fer els deures correctament, però 25.000 euros, si seguíssim fent el que feien, també, no, no sé, ens ha sobtat bastant aquest augment i... Però hi ha un marc per discutir-ho, això ja, home, sí, sí, no? Sí, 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 hi ha un marc per discutir-ho, però si només tens dues veus allà i la resta no fan cas, també és difícil, ja hi ha plantejat... Sí, sí. Els veus ja han sigut discordants allà. No sé exactament com va anar la discussió, però vaja, almenys nosaltres no estem contents d'això. Però... Què és el que encareix més aquest servei, el servei del Consorci? Home, l'eliminació, el tractament, jo crec que encara no ho fem, el Consorci de Gestió de Residus té un abocador a l'aire lliure, i això no pot ser, vull dir, això s'ha de tractar. Després, el fet de bueno, hi ha coses que no es poden quedar aquí, que s'han de traslladar a d'altres llocs, no ho sé, t'hauria d'estudiar-ho, però em sembla que diguem, tot el servei, quan te l'expliquen, entens que ha de ser cart. Jo, com a monistrol, una queixa que tinc, ens hi va un punt d'última hora, però això de ser solidari per lo bo i per lo dolent, doncs, és el tema en què un moment donat doncs, se'n va fer càrrec de les deixalleries locals i les van passar comarcals, que va ser una gran sort pel qui tenia una deixalleria local, perquè automàticament el capítol 1 aquell li desapareixia, anava allà i encara d'alguna manera se'l premiava, però els altres doncs ens ha penalitzat, no? Quan sol paguem pel servei de deixalleries, doncs si jo diria aproximadament ens n'anem als 15.000 euros anuals, partint d'un servei de deixalleria mòbil, que realment és més pedagògic que realment la quantitat que agafa, i el poder disposar del servei de deixalleries, però evidentment si no el tens al municipi ja en el que costa que la gent, i en tot això que en el nostre servei de recollida, inclús ahir vaig veure que gentilment l'empresa de recollida sempre està disposat a anar a recollir els mobles vells, que els recollim cada 15 dies els voluminosos, però entrem fins al portal de casa, però és que ahir els pobres treballadors estaven baixant d'un tercer pis, no? Els mobles, dic, aquí és que ens passem, no? Però vull dir que tota aquesta suma de coses doncs sí, fa que et pugi. El rebut ara aquest any estarà al voltant dels 120.000 euros, el rebut de la gestió doncs de l'abocador i dels elements de reciclatge. I el capítol aquest és en el que a Monistrol entrem que estem pagant desproporcionadament. El que passa que en el seu moment doncs, vam acceptar, ens va costar molt acceptar, perquè vam... Però bueno, era allò que avui per tu, demà per mi, i va ser allò... Al principi no era tan sanguinari i ara és més sanguinari. No? I com bé deia el Jaume, com que al final et mires els números perquè els ingressos cada any són menors, perquè parlant d'ingressos no sé si us ha passat a vosaltres, però el cadastre, doncs ara ha modificat un tema, bueno, va modificar l'any passat, algú ja s'hi va acollir l'any passat, alguns nosaltres, però està com a límit, que és que han desclassificat els sols urbà a desenvolupar, que pagàvem el mateix que un sol urbà, i els han passat a no ben bé un rústec, però paguen algo, però paguen, però en el nostre cas això ha suposat 60.000 euros de... Menys. Menys, no? 60.000 euros és... Fa mal. Sí, sí. I evidentment també puc entendre jo que algú que tingui unes expectatives de creixement i que no ha fet res i que d'això, però bueno, ni el blanc ni el negre, no? Sempre hi ha grisos, no? Les factures d'escombraries, les factures municipals, el servei d'escombraries, hi ha només el cost del servei o hi ha altres impostos per altres serveis? Escombraries és només el que li cobren al ciutadà? En principi, amb puresa pressupostària, tu hauries de calcular, un ajuntament hauria de calcular què li costa la recollida d'escombraries i hauria de dividir pel nombre d'unitats, o de llars, o de pisos, o de més empreses, més què, i hauria de quadrar. I això es fa així? No. No, no, perquè... Fem un estudi econòmic. Doncs fem un estudi econòmic. Ho feu així? Sí. Perquè resultaria més car o més barat si es fes d'aquesta manera, al cas de Callús? Resultaria més car. Per tant, l'Ajuntament hi aporta. La taxa que posem d'escombraries no ens cobreix. No, jo ho deia això perquè em donava la impressió que els... Descobrim el 65%. Em donava la impressió que era una de les factures que el ciutadà podia estar més satisfet de què paga el servei.
perquè ens trobem amb les factures elèctriques que el que tu consumeixes sí. és només un, sí, sí. un 20%. L'aigua. Exacte, i una de les més que la gent desconeix més és el tema de l'aigua. Per què de consum d'aigua és mínim i la factura tan grossa? Sí, sí. Què es paga amb la factura de l'aigua? El cànon de l'ACA, paguem l'ACA. Es paga tot el... El deute d'ACA. Taxes de clavegram, també, en alguns casos. De clavegram... l'aigua, jo crec que el que es paga menys és l'aigua. Sí, no, i amb el gas i amb la llum passa bastant igual, i per això la diferència amb les escombraries, que sí que s'inverteix la totalitat amb el servei, no? Sí, la totalitat sí, del... Jo, per exemple, aquest any l'estudi econòmic doncs, que ens venia, que hi havia un augment de 25.000 euros, hem apujat el rebut de la recollida de la brossa, i amb la pujada que hem fet simplement recollim 12.500 euros, o sigui, en teoria no recollim la factura de la meitat. De quan era la factura? 435.000 euros. Ens augmenta uns 25.000 euros. Estic parlant de memòria, però estem amb això. L'augment sí que és de 25.000 euros i nosaltres apugem aproximadament 12.500 euros. Augmentem uns 4 euros i mig per rebut. Ens anem a 119 i mig ara. Si no recordo malament, eh? Estic parlant bastant de memòria. O sigui, l'Ajuntament n'hi ha de posar, també. N'hi ha de posar, però és d'aquelles coses que a vegades la ciutat diu, oi, que bé, no m'han apujat a mi. No, però ho estàs pagant per una altra banda. Sí, també. Al final també... És més lògic que mirem de fer bé aquest servei, mirem de fer bé el tema recollida de brossa, mirem de tenir uns bons tants per cent de separació i realment llavors ens estudiar més paguem, barat. Paguem, Francesc, paguem menys si quan anem a l'abocador portem destriat. Pues clar, això sí, clar. Llavors, com més recollida selectiva facis, més aquí la importància del porta a porta, els beneficis sí, sí. que reporta. Més que estalvi, jo quan algú em diu, home, si fem aquest model, serà més barat el rebut de les escombraries? No. Dic, segurament no serà més barat, el que intentarem és que no sigui més car, perquè la tendència és que cada any va pujant. I algun any s'hi podes congelar, però se m'hagis per un altre cantó. I clar, pots assumir 25.000 euros, però després deixes de fer una inversió en una altra cosa quan ja vas molt limitant. No? I al final toca'ns posar-ho. Nosaltres, per sistema, cada any pugem, no sé si pugem un euro, dos euros, tres euros, perquè anem seguint el que hi havia d'anys anteriors i cada any anem pujant el mateix. Ja ho sé que el pujar el mateix és pujar menys en percentatge, però és igual. És a dir, però el ciutadà de Callús sap que cada any doncs, posem tres euros, cada any la recollida d'escombraries li puja... Però el cost, a lo millor, suposa un increment més elevat, el cost. És possible, és possible. Bueno, però no si va en aquesta ciclem, proporció de l'euro. Si reciclem més, ja reduirem costos. Es perd menys, Es perd menys, sí, es perd menys, però és el que diu el Jaume, després això ho hem de pagar per una altra banda, vull dir que el ciutadà, al final, si no els seus impostos... No, allò que dèiem, que ha de quadrar, ingressos, sortides, ingressos, despeses. Sí, però això com que és una taxa, les taxes tenen aquesta norma, en la llei pressupostària, però després ja ho has vist, sap que la diu el 65%, jo callo, no el tinc estudiat, però no arriba, que va, arriba un 70-75%, és dir, el que ingressem respecte del que ens costa. Estàvem 94-95%, hem arribat més o menys. Claro, però aquest any has fet dèficit, no? Sí. Aquest 2.500, sí, són aquests 5%, sí, sí. Comento justament. I els estudis que diuen del canvi de model, si ara es municipalitza el servei, què representarà? Els estudis tenen un petit problema, és que al fer canvi de model el primer any i el segon has de fer inversions fortes. O sigui, nosaltres aquest any 2017 la inversió, la previsió és comprar el camió 165.000 euros, que això, vull dir, no, si fas l'estudi de costos real, doncs hauràs de comptar amb 10 o 15 anys de vida del camió per amortitzar-ho. Però després també, doncs, a nivell de... Contenidors serveixen els mateixos? Contenidors només quedaran els de vidre, els iglús. Els altres desapareixeran, i el que sí que hi haurà és compra d'utillatge petit, perquè a casa doncs, la gent pugui doncs, guardar-ho doncs, amb aquest tipus de cubells, i aquí fem una inversió de 66.000 euros, dels quals 50.000 venen subvencionats per l'Agència de Residus de Catalunya. Ah, o sigui, per tant, es queden amb 15... 65% de les subvencions donen. Es queden 16.000 euros, però realment són 66. Però hi ha un seguit de coses que anirem posant, anirem invertint, però a la llarga la voluntat és intentar frenar aquest augment continu. Perquè... I com funciona? No, digues. No, és això, intentar frenar aquest augment continu passa per millorar doncs, la recollida i per la gestió directa del servei, és com ho entenem, que ningú tingui benefici amb això. I com funciona el porta a porta? Com funciona? Doncs, per anar bé hauríem de trobar un alcalde, un municipi que l'estigui portant a terme i realment jo crec que no estan contents, que la majoria es comporten a terme. Hi ha hagut cap municipi que s'ha tret enrere, és més, a nivell de tot Catalunya hi ha hagut un municipi que s'ha tret enrere, que és Vilassar de Mar, i va ser una qüestió política pura i dura. La resta, em sembla, tots ho han tirat endavant i ja està. Hi ha comarques senceres fent el porta a porta, com pot ser el Pallars Sobirà, el Maresme, doncs em sembla, van un 60-60% dels municipis que n'estan fent. Aquí al Bages cada cop n'hi ha més, i ara en breu Navarcles s'hi posarà, Súria s'hi posarà,
Navàs, ens hi posarem, Balsareny també estan estudiant, aviam què, que hi ha un seguit de municipis que passem a fer aquest canvi de model. Però a quina hora? Es passa a recollir una hora determinada? Es passa a recollir doncs, a unes hores determinades. Però la gent pot deixar-ho abans, doncs, si sí, ha de sortir a casa, no ha de ser casa a l'hora. Més o menys, es compta que tu has de deixar, si no recordo malament, entre les 7 i les 9 del vespre, has de mirar de deixar-ho, cada bossa va identificada en un pis, també s'ha de mirar doncs, que la gent doncs, separi correctament. I hi ha inspeccions? Hi ha inspeccions. Hi ha una figura, que tenim previst, una figura que és un... inspectors de les escombraries, que aniran revisant les escombraries si és correcte el que està fent la gent o no i si se'ls ha de tornar i que mirin de fer-ho bé. Hi haurà moments que seran desagradables. I no, no hi poden haver bosses anònimes, doncs? En teoria, no. En teoria, no. El que brilla més és que passi això, que alguna bossa vagi a parar a algun altre municipi. Ja. En el nostre cas tenim Balsareny a tocar, no volem que sigui una àrea d'emergència, justament el barri de Cal Nosa i el de Cal Rata, sobretot, que hem parlat amb ells a dir, ei, aquesta zona potser valdrà la pena que la gestionem nosaltres. I estem en tràmits de converses, aviam què, perquè si no, al final es pot dir que realment tota la merda la recolliran ells, si no s'apunten a porta a porta. Clar, doncs potser la gent farà quatre passes i els hi... Jo, per exemple, visc a tocar d'aquestes barriades que ara són de Balsareny i a vegades per portar vidre, per portar paper, és un acte ideològic perquè no vaig a Balsareny perquè no millori els nostres percent, perquè quasi jo ja separo, i l'altre és que he de fer un trajecte bastant llarg. Bastant llarg. Modificar els contenidors puntualment, potser no cal fer-ho quan ja vols fer el canvi de model, però he de fer un trajecte bastant llarg, he d'anar des de la carretera de Mujal fins a la plaça Gaudí per trobar un contenidor que... Però ho fas. Ho faig, sí, per, sí. Per sí, tema sí. Ideològic, ni que sigui. Bueno, sí, perquè imagina't, veure l'alcalde de Navàs. No. Són una cosa, són obligacions, però també l'altra és coherència, també, sí, sí. Que s'ha de fer. I més quan veus de més a prop com està el rebut de les escombraries, com sí, està sí. Funcionant tot, i que vas a tirar... i dius com pot ser que hagin tirat això aquí, l'afectació que acaba tenint realment, no ho veurem. I això ens falta molta, però molta, molta pedagogia, i aquí hi entra l'educació. Sí, és molt important. Clar. A nivell de les escoles, que ara ja hi ha nens que estan doncs, marcant pautes de recollida de separació de residus amb els pares, doncs que cada cop vagi més. Estem fent tasca a les escoles, que si em porten entrepans que siguin de plàstic perquè no utilitzin paper de plata. Vas fer un seguit d'activitats que esperem que a la llarga doncs, aquests ciutadans del demà doncs, jo, es vagi molt millor. Jo per això deia, i em sembla que ho deia així amb una certa èmfasi, que aquesta és una qüestió també de classe social i de cultura, més que de classe social, d'educació, no? Perquè m'he trobat amb adolescents del teu poble i de Castellvell, com abans quan m'hi he trobat a Navarcles, que justament els que més rebutgen la separació són la gent que o bé s'ho passa més malament, o bé bueno, estan en un nivell social, o bé els últims que han arribat, que diuen, bueno, això per què? Escolta, Mauritània o el Magreb això no ho fèiem, i ara per aquí per què m'ho feu fer, no? És a dir, i costa d'entendre un canvi de model, eh? I per això, llavors et sorprèn, perquè dius, però si hauríeu de ser els més interessats, no? Per tots hauríem de ser interessats, perquè això ens hi va el futur del planeta, no? Però de vegades costa d'entendre per què estem fent això, quan en altres països no es feia o quan en una cultura més tradicional no es feia, però també en una cultura tradicional hi havia els famers, hi havia una altra manera d'enfocar el tema. Molt bé, avui hem tocat, estigues. No, que vull dir, no és el mateix, però és allò doncs, que hi ha algun col·lectiu de joves, no? Doncs, allò, o no tan joves, però bàsicament els joves que tenen una paperera al costat del banc, que estratègicament ja les fiques allà, perquè per facilitar no hi ha manera. Mira, no hi ha manera que... La paperera buida i els papers a terra. No hi ha manera que facin bàsquet. No teniu equip de bàsquet. Hi ha d'haver la cultura, el bàsquet, per insistir allà. Sí. Bé, deia que hem tractat pràcticament tot el programa a temes municipals, això és bo, però no voldria deixar-vos a marxar sense que donéssiu el vostre punt de vista o els vostres coneixements sobre si s'han reunit o no s'ha reunit el govern central amb el govern de la Generalitat. No, jo crec que és Valentí. Valentí, què t'han dit, Valentí? Les reunions. No, no hi era, no. Cap dels quatre, em sembla que no hi era. No sé, Jaume, però... Bueno, cada cop hi ha qui diu que sí, que és de veritat, i que Junts pel Sí estan acollonits de la CUP i que ho amagaven per això, perquè sí, ara que s'ha sabut, encara de moment no he sentit jo cap esperpent de ningú, però més que estar espantats de la CUP, que haurien d'estar espantats ells mateixos, perquè tenia un mandat clar i ja està, i la data és el setembre i ja està. Sí, mentrestant estan negociant altres coses,
estem tornant a temps ningú, passats. Ningú ha dit negociar, eh? Negociant. Oh. Han dit contactes. Estan fent contactes i ja està, però nosaltres ja fa temps que ho vam dir, un cop que van dir, han d'anar a Madrid, aneu, aneu, ens esperem a l'andana, nosaltres no perdem el temps. Portem bastants cops dient-ho, em sembla és el 20è intent de diàleg, no sé què. I ells ho vestiran mentre estan d'operació diàleg, quan l'únic que es fa és que es parli amb tertúlies com la d'avui o com d'altres, quan realment no hi ha res més. És no rotund, en teoria, qualsevol cosa, i no s'aprovarà. I encara que arribessin algun tipus d'acord, ja el tombarien després 12 togues d'un jutjat i ja està. És que no hi ha res a fer. O tirem pel dret nosaltres, o estem perdent el temps i enganyant la població. I ens queden 6 mesos... Però s'ha d'entretenir la població 6 mesos, eh? A veure com ho expliques. Se l'ha d'informar, se l'ha de conscienciar, se l'ha de començar a fer campanya per fer que la majoria sigui un 50% dels vots. I justament això és el que menys s'està fent. Sí. El que menys temps es dedica a això. Ara Joan, començarem la campanya, no? Hi ha un període de campanya, sí, no? Sí, és important. Jo crec que es perd el temps, eh? També, això estic d'acord amb el Jaume. Ara també penso que aquí el govern hi està treballant i el que passa és que potser estan esperant el moment oportú de començar a posar les cartes sobre la taula i de dir, bueno, doncs ara ja... Això no té... Jo crec que massa enrere ja no en té, eh? Però potser els preparatius s'han de fer en el moment adequat, en el moment oportú i de manera intel·ligent. Però a veure, pel dia a dia és lògic que algunes reunions poden haver-hi entre els departaments de... hi ha molta dependència, infraestructures i de tota mena de serveis en Madrid, per tant, si això en consideren que es veu el govern central amb el govern de la Generalitat, suposo que estan equivocats, perquè aquests tràmits hi han de ser, no? Jo, si m'ho permets, penso que tot aquest tema ha sortit més dels mitjans de comunicació que de cap de les figures dels governs. Com sempre, el missatger és el culpable. No dic que sigui el culpable. Però no se'l va inventar, eh? La Vanguardia no s'ha inventat en revelar la data, perquè cada vegada hi ha més gent que... I fins i tot el Iceta ara hi posa la mà al foc i tot, eh? Jo han confirmat, en teoria, que hi havia una data que van dinar, que es van trobar. Que també això en part desautoritza la Neus Munté, que va dir que no hi havia hagut res de res, no sé. També el García Albiol, per l'altra banda, ho ha dit categòricament, no? Sí, jo crec que això és secundari, és literatura dolenta, per dir-ho d'alguna manera, i se'ns fa perdre el temps, i omple masses espais. Jo, a vegades, un dia, al moment, mires la televisió i et sembla el dia de la marmota, no? Perquè sempre estem parlant del mateix. Del mateix i del mateix. Hauríem de començar a parlar més de temes de fons i anar a construir un país de veritat, no? O tenir uns debats de més profunditat a nivell de les tertúlies. Penso en moltes que veig al matí, que dius, hòstia, és que es repeteix contínuament el mateix i és que... Tant allà com aquí, eh? Sí. Per exemple... Bueno, allà el 55 cada cop està més sobre la taula, eh? I, per exemple, vaig quedar xocat de... Justament em sembla el dia que el Mas anava declarant, em sembla ara el 6 de febrer, que vaig marxar 3 dies a fora, a l'estranger, a Flandes, i allà, doncs, TV3 Internacional ja no existeix, poses televisions, jo que mires alguna d'algun idioma que domines, però al moment que acabes mirant, doncs, televisió espanyola, alguna tertúlia que hi havia allà, i agafa-t'hi. Quan sents el discurs de Ciutadans i el PP dient que no hi ha imparcialitat, que aquí no hi ha imparcialitat, dius, hòstia, doncs... I allà què hi ha? Perquè allò era però una màquina de passar el rodet totalment, era molt bèstia, o sigui, el més suau demanava presó i el més bèstia demanava la mort, ja quasi directament, i no passa res, vinga, alegria, tots al mateix tema, ja està. No hi havia cap argument sòlid ni res, ni cap voluntat de deixar decidir democràticament a la gent, no? Era bastant preocupant que hi hagués això i que no hi hagués elements reflexius allà, quan aquí, a vegades, aquí sí que hi són. I que sobretot sentis tu que les acusacions són d'aquí, que som uns manipuladors, que som els nazis, ens ho diuen, els que han estat sempre aliats del feixisme en el seu moment i encara no l'han condemnat, i ens acusen a nosaltres. Aquesta perversió de la història, dius, és que... No ho sé, jo crec que aquí hauria d'haver-hi gent que els hauria dit que apareixin, ja n'hi ha prou de dir veritats, com confondre l'argument de la llista de Schindler amb dir tonteries com va fer l'Albiol, no? Coses d'aquestes. Ho vam pensar que aquesta no s'ha mirat la pel·lícula, no? Exacte, és que... O aquest... Bueno, ara jo em sembla que ens toca el següent pas, que és fer campanya pel sí. Exacte. Que, bueno, nosaltres comencem el dia 4, no? Si no anem mal informats. Què passa el dia 4? Esquerra fa un acte important al Fòrum de Barcelona, doncs que... El tret de sortida de la campanya del sí per part d'Esquerra? Bueno, si no és exactament, és això. Vull dir, si no és exactament, és això. Però només Esquerra, no Junts pel Sí. No hi haurà campanya Junts pel Sí? No, aquest és un acte d'Esquerra que fa Esquerra. Però més endavant hi haurà campanya Junts pel Sí o no? Ah, més endavant no ho sé. Em preocupa en part, perquè em preocupa que no hi hagi un moment que tot això acabi
amb unes altres eleccions autonòmiques. No sé, si tothom ja està fent la campanya pensant no, en això jo, altre. Jo penso, jo vull ser... Des del meu desconeixement, vull creure que cadascú farà el paper, com sempre. El nostre, jo, que compartim amb el Joan, crec que és molt clar, que no hem d'amagar ningú, i que bàsicament ara toca una mica el que deies tu, hem de buscar doncs, que el moment que hi hagi un referèndum, doncs hi hagi més gent que voti que sí que no, no? Però els hi hem de donar arguments, no? Fins ara no els hi hem donat aquests arguments, s'han donat, però han quedat molt balats per altres, no? I em sembla que ara, segurament, vull dir, un cop ja està tancat molts temes, com és el pressupost, com és una sèrie de condicionants que no sobresurten sobre els altres, ara jo penso que és el moment en què hem de fer la campanya, com qualsevol eleccions, qualsevol que has de fer les propostes aquelles, no? I a més, en el nostre cas, i suposo que el de tots, són les més verídiques possibles. No lligarem gossos en llonganisses, sinó explicarem doncs, que hi ha gossos, que hi ha llonganisses i que... Hi ha debats que s'estan fent, el que passa és que no sé per què, però la premsa no surten, per exemple, a nivell d'ensenyament, hi ha un debat, una campanya que es diu, tot de documents i arguments, que es diu Ara és demà, que es pot trobar a la pàgina web del Departament d'Ensenyament, que s'han fet sessions, que es fan també sessions per explicar-ho, hi ha 5 o 6 ponències, cada una de les ponències pretén una mica fixar el model d'educació, o almenys les bases del sistema educatiu de la República, a nivell de professorat, a nivell de gestió dels centres, etc. I això, veus, a part dels professionals, jo no ho he vist gairebé cap mitjà de comunicació que se'n parli, i penso, això també és important. Crec que és el més important. Això és el més important. La part més engrescadora per guanyar el sí és el procés constituent que ha de canviar per fer una cosa diferent de l'estat espanyol, que és el que hem vist, bàsicament. I si no fem un procés constituent engrescador i real, si deixem tot en mans d'uns pocs com sempre, malament, perquè serà difícil que guanyem, serà difícil que avanci, serà difícil que fem una cosa realment engrescadora. És per això que hi ha d'haver processos en aquest i en tots els àmbits, puguem decidir moltíssimes coses, tot, i així és com realment crec que podem convèncer la majoria. Tenint en compte que hi haurà gent que seran apàtics, que em prescindiran, que passant i tindran clar que votin que no, encara que votar que sí significa una millora de les seves condicions de vida, que és el trist. Les hem de fer veure, això, però... Però si voten que no, però van a votar, tant de bo. Ah, sí, però... Esclar, el risc és que si no és un referèndum acordat, que els del no aniran a votar. Aquest és el risc. El PDeCAT té previst fer alguna campanya o no? De començar-la aviat, vull dir. De fer-la, suposo que la farà. Suposo. No hi ha data per això. Al principi no. Almenys ho sàpigui, no. Molt bé, doncs 5 minuts ens queden per passar una mica de mà a l'agenda i recordar els vostres municipis que tenim els propers dies, ara que estem a portes de carnavals en alguns llocs. Bueno, nosaltres ja l'hem fet. Jo s'ha avançat, eh? Nosaltres també, el dissabte l'hem fet. No, perquè saps que no som únics. Nosaltres el fem abans, altres el fan quan toquen. Però no coincidim amb els carnavals més populars. Com va anar per això, Callós? Bé, va anar molt bé el Carnestoltes d'infantil, va ser un mix entre infantils de la tarda, del dissabte a la tarda, va anar molt bé, al vespre no tant, de dir la veritat, al vespre no tant, fer una mica de ball i això, però no va ser tan concorregut, però en canvi el familiar, que diríem, que es va allargar fins a les 9:15, des de les 4 de la tarda, molt bé, la rua, pel poble, també molta gent, jo vaig quedar sorprès, i no, molt bé, cap incident, tot molt bé, vull dir que molt contents. I per les properes setmanes què tenim a l'agenda? Tenim dues coses, mira, nosaltres a partir del dia 1 de març comencem una campanya, la campanya l'hem començat, però el dia 1 de març comença a ser efectiu, d'un tema que és pioner a Catalunya. Comencem a Callós i a Súria. Avui hem fet una roda de premsa, ho hem explicat, que és treure sang dels gossos, perdoneu que sigui una mica escatològic, per fer-ne l'ADN. Amb l'ADN dels gossos, el que tindrem, un banc de dades de l'ADN dels gossos, sabrem, quan trobem un excrement de gos al carrer, de quin gos és. Val? Tot això... A quin propietari pertany? A quin propietari pertany? I qui pagarà la denúncia, la multa? No, paga el propietari. Aquí hi ha un problema, i és que tots els gossos han de portar el xip i n'hi ha que no el porten. Llavors, la campanya també consistirà a fer que la gent senti el gos. Però un cop sensat el gos, això serà molt eficaç,
Ho començarem Callús Sur i després s'hi afegirà Sant Joan i esperem amb això obrir una mica les portes perquè els altres pobles, com amb la recollida porta a porta, us hi afegiu d'aquí uns quants anys, encara que sigui d'aquí uns quants anys, si a nosaltres ens va bé. Hi ha pobles, bueno, hi ha ciutats on això s'ha fet, Xàtiva, amb resultats que el 80% d'excrements, que ha disminuït un 80% els excrements dels gossos al carrer. Per tant, esperem que ens anirà val la pena. A partir de l'1 de març. I l'altre acte que volia anunciar és que el 10 de març, el divendres 10, fem una cantata amb nens i nenes de diferents escoles, de Callús i de Santpedor. Tindrem total que hi ha uns 400 infants cantant, una cantada que se'n diu La Petita Possa, que això s'organitza des del Consell Comarcal, i aquest any ho fem a Callús perquè celebrem els 10 anys de l'Escola de Música. Molt bé, a Navàs. Navàs, el Carnestoltes, arriba més tard, anirem Reganser, justament, es fa el 4 de març, i la previsió, en principi, serà com la de Callús, que a la tarda funcionava bastant bé, rues familiar i tot això, i que al vespre no acaba d'arrencar, ja fa temps, i estem replantejant models, però al final potser plantegem de no fer la part del vespre, deixar-la a la tarda i ja està. Enguany ho tornem a provar i endavant, però també minimitzant costos, perquè realment no té massa sentit l'afectació de gent que hi ha, perquè no és un carnaval molt consolidat. A la tarda sí que ens funciona, els famílies responen molt bé. Però això sí, la setmana següent, el 9 de març, tenim un acte important, que és el sopar a maridatge, que en diem, doncs, que es fa a Palau de Torroella, és un dijous, en el qual doncs, hi anem per la 6a edició, és un sopar en el qual doncs, en Joan Soler, president de la Deu Pla de Bages, i enòleg importantíssim, i doncs, tria diversos vins de navassencs per acompanyar doncs, un seguit de plats que servien en aquest àpat el dijous dia 9. Cada any ho fèiem doncs, amb un cuiner de Palau de Torroella, amb en David Garcia, i enguany fem un canvi, que és passem a fer-ho doncs, amb 5 cuiners més i un pastisser. Hem canviat, ho hem diversificat, i crec que pot ser bastant engrescador. Realment funciona molt bé aquest àpat, que s'emmarca també doncs, dins un conjunt d'actes que són la mostra de vins, ja he dit abans que estàvem potenciant molt el tema de recuperació dels vins, que justament el diumenge 12 de març està a Castelladral, nucli originari del poble, doncs hi ha una mostra de vins on es poden tastar doncs, diversos vins fets per navassencs, i al mateix temps també aquell dia doncs, hi ha la rossada, que si no m'he carrat, va per la 35a edició, 34a. La famosa rossada de Castelladral. Exacte, que val molt la pena, és una bona espanada, un bon arròs fet per gent de Palau de Torroella, del Pitort, i realment està molt bé com a activitats. I paral·lelament també doncs, anem desenvolupant doncs, la campanya de navassos alimentari, en aquest cas vinculada doncs, als comerços, en els quals s'està potenciant la venda del producte de proximitat, ecològic, local, i també al mateix temps anar dibuixant i encarant la fira de primavera. Però bé, ja ens veurem. Sí, encara falta. La Valentí. Doncs bé, bueno, Aguilar, en quant al carnaval no hi ha massa, no hi ha massa participació, ja que, com que no hi ha escoles, o sigui, tota la part infantil, doncs ho fan a Fonollosa, a les escoles allà on pertanyem. I en quant a... Alguna altra activitat que hi hagi? Sí, bé, segur que allà al local social doncs, es fa una mica de un sopar o una mica de festa. Allà el que sí que té més ressonància és preparar, ara ja estan assajant les caramelles. Ah, de cada Pasqua. De cada Pasqua. Perquè allà encara fa amb la tradició de passar casa per casa. Dura dos dies. Ja, pels quilòmetres tractor, que hi ha. Amb un tractor guarnit i tot i la canalla, bueno, la canalla i els que no són tan canalla, s'ho passen divinament bé. Acabem el temps, el Monistrol, que tenim. Bueno, doncs el dia 4 doncs, hi ha una cursa de muntanya, que és l'Esquerra és Montserrat, i així proper és el que tenim. Molt bé, doncs gràcies a tots. El dimecres que ve la tertúlia serà especial, tertúlia d'alcaldesses. És el dia de la dona. Hem hagut de demanar reforços als comarques veïnes, evidentment, perquè aquí només hi ha dues alcaldesses. Doncs demà tenim el gabinet de crisi amb Xavier Passamonte, del PP, Enric Eloi, d'Esquerra, Felip González, del PSC i Jordi Masdeu, de la CUP. Fins demà, adeu-siau.